Benvinguts al nostre meravellós ser, on la màgia i la realitat es converteixen en una sola cosa. Esperem que s'ho passen d'allò que es ve amb tots nosaltres. A continuació, en la pista central, la clase de ser. Señor David, isca vostè a la pizarra, per favor, a corregir. Molt bé, continuem corregint. Señorita Núria, corregisca vostè l'exercici número 3, per favor. Uy, pero si estaven así, de veres que ho vaig fer, i ja no estan. Han desaparegut. Molt bé, senyores, traiem el llibre de llengua, que anem a començar. Señorita Figura, i el teu llibre on està? Ara. Vas per la corda fluixa. Per la corda fluixa. Molt bé, continuem amb les preguntes. Neus, t'ha tocat. Podries dir-me quin tipus d'abonament natural coneixem? L'hem explicat a classe. Molt bé, senyores, no anem a eixir al pati perquè està plovent moltíssim. Podeu començar. Va, señores, ya. Va, per favor. Jordi, senta, per favor. Va. No traigas el campo a la finestra. Vamos. Deixa de jugar a la